hem arribat aquí i anem a donar el millor vi negre. És un premi gran perquè és un gran vi. Avui m'ha fet una entrevista, però jo dic, doncs bueno, farà 2 preguntes i ja està. Venim a dir-te Venim a dir-te que el senyora Carmen és el és millor el vi millor vi negre negre de la vida de vins de Catalunya. Oh! Hòstia! I estic molt emocionat, m'he emocionat. Hòstia, ara m'ha agafat carn de gallina, tio. Te passa pel cap un munt de coses. Me fa molta il·lusió, Li ha arribat, li ha arribat. I vaig fer 60 anys, I a més per la Terra Alta també és molt important. És una mica l'emblema del celler. Realment és espectacular. Ha sigut un any complicat. Aquesta gent està lluitant molt, però molt. De quan en quan sempre hi ha d'haver alguna bona notícia, no? Que hi ha hagut molts canvis al vi català i ha sigut gràcies a ells. Això és l'evangeli, Encara no m'ho crec,